He escortat a la flota imperial pels territoris més hostils de la galàxia. He destruït innumerables naus rebels a l'espai profund. He sotmès sistemes planetaris sencers sota el jou de l'imperi. I el diumenge 8 de febrer, la llegendària Legió 501, estarem a la 37a Fira de l'Arbre i la Natura de Mataró, recolzant a l'SPAM, la protectora d'animals de Mataró. Els animals ho necessiten. Jo de tu vindria.